La companyia surt d'una necessitat personal d'expressar-me i de pujar a l'escenari, bàsicament. Llavors, a poc es va com fent gran aquesta història. No sols estar jo sobre l'escenari, sinó també la necessitat de coreografiar i de compartir la feina amb més gent. Sempre és difícil una mica expressar-ho en paraules perquè realment, per això em dedico a la dansa, perquè preferís fer-ho en moviment, no? Amb el cos i amb tot allò que em passa per dintre, expressar-ho no sol amb el meu, sinó amb el de la gent que m'envolta, amb la música que escolleixo, amb la posta en escena. Per mi el més important és realment arribar a dir alguna cosa i intentar fer-te entendre. Per mi la cultura és un element de la societat que és imprescindible compartir-ho amb els altres elements socials. No? Per mi crec que alimentar-me de la cultura, no sol per mi, per molta gent, és una cosa que ens dona força per tirar endavant, que ens alimenta d'una manera molt concreta. Trobo que és una part imprescindible per al ser humà. Crec que crisi és canvi, a buscar una altra manera d'afrontar la feina, d'afrontar els espais, de com, si ara la subvenció canvia perquè té que canviar, pues es tenim que adaptar a la manera de funcionar i tenim que compartir molt més les maneres de funcionar entre les companyies. Com, crear una empresa, no? Quan no tens res, pues, té que algú espentar-te, ajudar-te una mica, siga la subvenció, siga un mecenes, siga el que siga, perquè això comenci a rolar d'alguna manera i a partir d'ahí. Però clar, l'ajut té que estar molt ben dirigida, té que estar molt ben... No pot ser, vale, sí, le doy dinero a este, venga, va, que tengo otra cosa, no? N'hi ha que... I per això jo crec que tenen que haver bons gestors, bones programacions, i té que haver una lògica amb el que es fa, perquè si no, no té cap sentit.